Canigó, lo Rosselló. Aguaita, diu l'Hermosa i en màgic panorama. Obrireu a ses plantes del pla del Rosselló, per entre cortinatges de boires d'or i flama, i així es veu, com en somni d'amor, prop de sa dama i al cim de Canigó. 5 rius brolen d'aquella muntanya grandiosa, 5 rius d'aigua de gebre, mig perles i mig gel. De tots amb les escumes del Rosselló s'arrossa, així són raigs escampa l'estrella més hermosa, per los jardins del cel. A part, una almorratxa descomunal que vesta, per sos 5 brocs de vidre, 5 rius d'aigües dolors. L'aixeca entre eixes cimes, pirena gegantesa, com quan, dintre la plaça, tensant la pabrudesa, arruixa els balladors. Joguen ample d'espatlles, al tot i a la tempesta, i els núvols deixa fer-hi cada hivernada plec. Ramades té que viuen de romaní i ginesta, en cada arruga estesa de sa rumbosa vesta, i un poble en cada plec. Allà de llarg Cotlliure, del Pirineu darrere, sa veu rogenca informa sortir el sol naixent, com far que amb braç de ferro sosté la cordillera, i al nàixer, ja amb sa rossa i estesa cavallera, s'abrigà el firmament.